El futur de la salut es presenta més exigent que mai. Amb avenços tecnològics cada cop més sofisticats i un coneixement mèdic altament especialitzat, els costos sanitaris seguiran creixent. A MGC Mútua tenim clar que la clau de la sostenibilitat no consisteix a gastar menys, sinó a trobar l'equilibri entre els recursos i els resultats. La intel·ligència artificial i les eines digitals ens ajudaran a gestionar riscos, a fer seguiments més precisos i cuidar millor els pacients crònics. Però mai no oblidem que la tecnologia ha d'estar al servei de l'experiència, de l'empatia i del coneixement que només els professionals poden oferir. Perquè el futur de la medicina no ha de ser només més intel·ligent, també ha de ser més humà. MGC Mútua. Tecnologia amb sentit. Medicina amb ànima.